Bon dia, senyors i senyores diputats. En primer lloc, agrair que les Corts obrin les portes als extreballadors perquè puguem posicionar-nos respecte al futur de la radiotelevisió pública. Es parla en representació de l'antic comitè d'empresa i la meva vinculació amb Radiotelevisió Valenciana remunta a 1990, quan vaig entrar a Ràdio 9. He estat editor, coordinador d'informatius i redactor en quasi totes les àrees. Els sindicats volen mostrar la nostra satisfacció per la tramitació de la llei per a la recuperació del servei públic de ràdio i televisió valencianes, perquè es posa la base legislativa per a deixar de ser l'únic territori europeu amb govern i llengua pròpia que no disposa d'una radiotelevisió pública. Ara bé, entenem que el projecte legislatiu presenta mancances que haurien d'esmenar-se en el transcurs de la tramitació parlamentària. Així, considerem que el termini inicialment previst d'un any per a l'aprovació per part de les Corts de la llei reguladora del nou servei de ràdio i televisió és massa llarg, per la qual cosa instem a que siga de 6 mesos i que els treballs parlamentaris s'adeqüen a aquest procés. Considerem que la recuperació del servei públic de radiotelevisió en llengua pròpia és una necessitat urgent. Urgent perquè estem a punt de complir 2 anys del tancament de Radiotelevisió Valenciana i la presència del valencià als mitjans audiovisuals ha disminuït fins a nivells residuals. Urgent perquè la societat valenciana deixa de tindre presència mediàtica i té una evident dependència informativa de l'exterior. Ni es parla de nosaltres ni es parla en la nostra llengua. Urgent perquè ha quedat palès que la vertebració social i territorial té un dels seus fonaments en els mitjans de comunicació. I finalment urgent perquè per a la recuperació de les indústries cultural i audiovisual valencianes és necessari aquest instrument, amb la traducció que tindrien la recuperació de milers de llocs de treball directes i indirectes. En conclusió, són necessàries una ràdio i una televisió que garanteixen el dret col·lectiu del poble valencià a rebre i comunicar idees i informació en llengua pròpia, a tindre mitjans que afavoreixen, en fi, la formació d'una consciència crítica en la ciutadania i el correcte desenvolupament de la societat civil. En segon lloc, per al comitè és bàsic que es faci referència als extreballadors en un doble sentit, al drama laboral que hem patit des de fa més de 3 anys i al futur d'aquest col·lectiu. El text inicial recull la possibilitat de recuperar drets audiovisuals, instal·lacions, immobles i infraestructura tècnica de Radiotelevisió Valenciana Sau, però s'oblida de recuperar els extreballadors atenent a la seva experiència i al sistema d'accés, d'acord amb les necessitats del nou model que adopten les Corts. De tot el que ha passat hi ha uns fets que enllacen amb l'ordre jurídic i que no podem passar per alt abans d'abordar el model de radiotelevisió valenciana que proposem. L'actual situació és fruit del tancament abrupte de Radiotelevisió Valenciana per part d'un Consell governat pel Partit Popular. Una acció política que es va produir per a no complir una sentència del TSJ que anul·lava un ERO manifestament il·legal i contrari als drets fonamentals, un fet gravíssim en la separació de poders. L'ERO d'extinció que se'n va derivar de la llei de tancament el va signar la majoria del comitè d'empresa, deixant constància que no reconeixíem les causes adduïdes i que apostaven per un pacte de viabilitat, que hagués sigut l'alternativa més equilibrada i econòmica per a Radiotelevisió Valenciana i per a la Generalitat, que en aquests moments ja du gastats 200 milions en la liquidació. El sindicat que no el va signar el va recórrer a l'Audiència Nacional. Entenem que l'actual Consell i els partits que el sustenten han de partir del reconeixement de les errades del Consell anterior i fer les accions pertinents per a reconduir i superar la situació actual. En mans de la nova majoria parlamentària i de l'actual Consell està reparar aquesta injustícia i no legitimar la tragèdia laboral en la qual estem immersos en l'actualitat. Bona part dels retards que es produeixen en la reobertura de Radiotelevisió Valenciana passen per no assumir que si els problemes laborals s'han judicialitzat, la solució ha d'estar en els 2 àmbits, el de la negociació laboral i el de la seguretat jurídica. Entenem que a cap de les 2 parts, ni molt més a la societat valenciana, li seria beneficiosa una sentència contrària a la procedència de l'ERO, amb el consegüent encariment de la solució final. A partir del procés judicial que hi ha pendent a l'Audiència Nacional, s'obren fases successives que caldria explorar i atendre a elles. La prèvia a la vista oral, on la conciliació entre les parts és possible. La vista amb la seva corresponent sentència i la fase dels recursos, que allargaria més encara el problema. La solució més ràpida, barata i segura és la de la conciliació entre les parts i, per tant, instem a que s'aposte per aquesta via. Des del nostre punt de vista, la recuperació dels serveis de ràdio i televisió en valencià passa per la recuperació de Radiotelevisió Valenciana Sau, perquè és l'instrument més adequat en quant a seguretat jurídica, tant en el capítol de dret laboral com el del dret mercantil. L'empresa existeix, té un patrimoni i la paralització de la liquidació es pot fer conforme a llei. Fer una nova Radiotelevisió Valenciana és possible des de la mercantil RTBV Sau, si es legisla amb l'objectiu que siga un autèntic servei públic, plural, de qualitat, sense manipulació, sostenible econòmicament. Per tant, amb un concepte empresarial nou i un nou sistema de governança.
Fer una nova RTBB no és possible sense comptar amb les instal·lacions, la infraestructura tècnica, els fons audiovisuals i també els extreballadors de Ràdio Televisió Valenciana Sau. Començar des de zero, senyors, és una quimera. Ni la Generalitat Valenciana, en el seu naixement, va començar del no-res. Ho va fer des de les estructures i les persones que l'antiga administració estatal li va donar. Ni es pot començar de zero ni es pot fer desaparèixer 25 anys d'història de Canal 9 i de Ràdio 9. Fer una nova radiotelevisió valenciana passa, per tant, per una nova estructura empresarial i també per una reestructuració de la plantilla. Ara i així, els sindicats estem disposats a afrontar mesures que impliquen sostenibilitat a canvi de reducció de llocs de treball. Ara, també reclamem que el nou model que isca de les Corts tingui la seva base en la legítima recuperació dels treballadors de Ràdio Televisió Valenciana i que es considere que l'experiència és un valor intangible que no es pot ignorar. Som els primers que entenem que el nou projecte ha d'integrar a la seva programació el treball del sector, que està en col·lapse des del tancament de Ràdio Televisió Valenciana. I la plantilla que es vagi conformant haurà d'incloure nous perfils professionals. S'haurà d'enriquir amb les noves promocions que les universitats i els centres de formació professional llancen al mercat. No estem parlant de vedats tancats. Estem parlant de respectar drets laborals i de fer que la recuperació de Ràdio Televisió Valenciana s'ajusti a llei en els principis d'accés als serveis públics. Des de la nostra experiència entenem que un mitjà autonòmic ha de respondre a les exigències comunicatives de la seva audiència potencial. Això es tradueix en un doble objectiu, la informació de proximitat i la vertebració territorial. La proximitat es concreta en que els programes i els informatius han de fer-se forts en clau local i autonòmica. Hem de parlar de nosaltres i hem de fer en la nostra llengua. I, en segon lloc, hem de ser útils als ciutadans. La vertebració és el marc que li dona significat a la proximitat. Per aquestes raons, apostem perquè la futura radiotelevisió tinga 3 nivells d'actuació amb la finalitat de vertebrar el mapa comunicatiu del territori. Una implantació pròpia equilibrada entorn del territori, una xarxa de corresponsals comarcals i col·laboració bidireccional amb les ràdios i televisions locals i o municipals presents en cada comarca. Finalment, l'objectiu del binomi proximitat-vertebració és que la població consideri que els mitjans de comunicació públics valencians estan al mateix nivell que la resta de serveis públics, que formen part de la identitat pròpia de la societat valenciana, com la BBC s'incardina en la identitat britànica o la televisió sueca SVT en la seua. Perquè això sigui possible s'ha de tindre clar des de la seva concepció que la nova RTV ha de pertànyer als ciutadans, no als governs. En el moment que es perd la independència del poder polític comença la desafecció dels espectadors. En aquest sentit, la nova radiotelevisió valenciana ha d'apostar per la interactivitat que es presenta com una de les vies més potents i eficaces per a facilitar la participació dels ciutadans i el seu accés als mitjans. En aquest punt esbossarem únicament quin és el nostre model organitzatiu, 2 canals de televisió, un seria generalista i un altre especialitzat en informatius, una emissora generalista de ràdio i una plataforma digital multimèdia. Hem d'entendre que a partir d'ara tots els continguts han de ser multiplataforma, una aposta decidida per un concepte transmèdia d'acord amb les demandes presents i futures dels potencials usuaris. Al final, aquesta plataforma digital multimèdia no només ha d'allotjar aquells continguts que siguem capaços de crear des de la nova radiotelevisió pública, sinó també aquells que siguin capaços de crear tots aquells agents que es dediquen a la producció audiovisual, tant públics com privats. En el model productiu de la televisió pública hem de permetre la coexistència i la col·laboració entre la producció pròpia interna i el sector audiovisual. Per això entenem que la producció pròpia interna, aquella que està feta íntegrament per mitjans propis, hauria d'ocupar 1/3 del conjunt de l'emissió. La producció pròpia externa, aquella que està contratada amb empreses del sector audiovisual i que tindria que ser preferentment contractada amb el sector audiovisual valencià, hauria d'ocupar un altre terç. I finalment la producció aliena, aquella que està feta íntegrament per altres empreses i adquirida per l'emissió, com són la ficció i l'entreteniment, ocuparia el terç restant. Equilibrar, repartir equitativament aquests 3 terços seria la proposta televisiva que permetria que Ràdio Televisió Valenciana, la futura radiotelevisió, complira amb la seva funció de servei públic i alhora exercir la funció de motor de la indústria. Què pensem nosaltres que tindria que ser la producció pròpia interna? Doncs aquella que s'ocupara dels programes i dels informatius que cobrisquen el servei públic que vostès els encomanen a través del contracte programa, a través de la nova llei de creació. I ahí entrarien informatius, per exemple, 3 informatius diaris entre setmana, 2 en cap de setmana, 3 programes informatius no diaris, un programa setmanal d'esports, i en quant a programes entenem que un magazín de matí, un de vesprada i 4 programes no informatius setmanals divulgatius. Pel que fa a la ràdio pública, hauríem de recuperar que fora una emissora generalista, 100% de producció pròpia, 24 hores diàries, 7 dies a la setmana, amb la possibilitat de créixer a través d'aquesta plataforma multimèdia que hem apuntat abans. Pel que fa a les redaccions de ràdio i de televisió, juntament amb la multimèdia, establirien sistemes de treball en comú que les especificitats de cada mitjà permeta.
tot amb l'objectiu d'optimitzar el servei públic sense incrementar els costos de funcionament. I per acabar, vostès estaran dient, quant costa això, no? Pues comparant els paràmetres de població, de territori i existència d'una llengua pròpia, entenem que el model de referència de la futura radiotelevisió valenciana estaria pròxim al que funciona en aquests moments al territori gallec. La Corporació de Ràdio i Televisió Gallega ha pressupostat per a 2016, per a l'any pròxim, 102 milions d'euros, tindrà un finançament públic de 92 milions i una plantilla final de 998 treballadors. El cost per habitant se situarà en 39,56 euros. Catalunya i Euskadi, així com Andalusia, superen amplament tots aquests paràmetres. Per altra banda, la Comissió d'Experts Universitaris, que ha entregat el seu informe recentment, acaba d'assenyalar una forqueta de pressupostos de 142 a 109 milions d'euros per a una plantilla de 800 treballadors i una despesa per valencià de 22 a 28 euros, segons el tram de la forqueta que ens situem. Entre el model gallec i la proposta dels experts entenem que hi ha un camp de treball a desenrotllar. Ara bé, tots els experts conclouen que els serveis públics no es poden concebre des de la perspectiva low cost. Si vostès pensen únicament en termes de despesa, no fa falta que ens obriguen res. Deixem com està. Si és una despesa, no fa falta que obriguen res. Nosaltres considerem que la vertebració territorial, situar la realitat valenciana en els motors de recerca d'este món globalitzat, treballar per una societat més informada i conscient del món en què viu, no són una despesa, sinó una important inversió en aquests moments. I hauria d'estar al mateix nivell que una bona xarxa de carreteres o un bon sistema educatiu, perquè al final conformen uns i altres els ciutadans del present i els ciutadans del futur. Moltes gràcies per la seva atenció. Moltes gràcies.